Carmen Mir, vaig estudiar Ciències Ambientals a l'Autònoma i soc doctora en Ciències Ambientals i avui us volia explicar una mica què són els béns comunals i el procés de tancament que han sofert o que estan sofrint. Primer de tot, què és un bé comú? Els béns comunals o bé comuns, els intangibles, el benefici dels quals la seva possessió o drets d'explotació pertanyen a una comunitat de persones. Quan es parla de procomú, ens referim tant al bé comunal com a la comunitat que el gestiona i a les normes, pràctiques i valors que utilitza aquesta comunitat per regular-ne el seu ús. Procomú, per tant, es refereix al bé comunal, a la comunitat i a les normes i pràctiques socials que regeixen aquest bé comunal. Per exemple, els boscos comunals del Pirineu serien un bon exemple d'un bé comú. A les comarques dels Pirineus, i especialment al Pallars, a l'Alt Urgell, a la Vall d'Aran i a la Ribagorça, els comunals han estat entesos històricament com boscos, pastures i altres terres que tenen com a titular el conjunt de veïns i veïnes d'un poble. Els titulars dels drets sobre aquestes terres han estat sempre els veïns i veïnes que podien pasturar ramats, caçar, pescar, extreure llenya i fusta i fins i tot comerciar amb els productes d'aquestes terres. Què es definia com a veí? La definició ha variat al llarg dels anys, però tot i que generalment anant lligada sempre a la possessió del que s'anomena lloc i foc al municipi, és a dir, a la titularitat d'una casa habitada dins del terme municipal corresponent. Els comunals, però, desafien l'economia del mercat perquè cobreixen necessitats de les comunitats d'usuaris fora de la lògica del capitalisme, en molts casos funcionant sense drets de propietat privada ni preu. I per aquesta raó es va produir el que s'anomena el tancament dels comuns. S'han sofert dos moviments de tancament, o s'han identificat dos moviments. El primer moviment de tancament va ser concretament el procés de posar tanques, reixes, al sòl comú i convertir-lo en propietat privada. Va tenir lloc, o es va començar a anomenar, en el Regne Unit durant els segles XVIII i XIX, en el procés anomenat enclosure, the enclosure of the commons, o the commons enclosure. Literalment en català, encerclament, que es podria dir això, el procés de posar tanques. I va ser el tancament dels terrenys comunals a favor dels terratinents que van tenir lloc al Regne Unit entre els segles XVIII i XIX, però ja es va començar a produir a partir del segle XVI. Aquesta llei va provocar que tots els agricultors i agricultores haguessin de pagar per fer-se amos de les terres i també pagar per poder-les utilitzar. El que va fer que pràcticament tots els pagesos perdessin les seves terres i els camperols van tenir d'emigrar i van tenir de treballar forçosament a fàbriques en condicions ruïns i amb un salari mínim. El segon moviment de tancament és el que ha tingut lloc en els últims anys, el que s'anomena el tancament dels béns intangibles de la ment. És a dir, en què coses que normalment es consideraven com a propietat comú o desmercantilitzades fora de la lògica del mercat s'estan convertint en coses regulades pel mercat i se estan posant drets de propietat nous o recentment ampliats, tant de forma oberta com encoberta. El coneixement i les idees s'estan privatitzant. Ho podem veure amb les patents, que cada vegada s'estan estenent més, on se privatitzen idees i coneixements que fa tot just 20 anys els investigadors haurien considerat no susceptibles a ser patentades. No obstant, en ambdós casos, en els dos processos de tancament, tant en aquest més físic com en aquest procés més del tancament de les idees, del coneixement, s'han format moviments en recuperació d'aquests béns. Per exemple, en el primer cas, nombrosos pobles de la península ibèrica que encara segueixen governant mitjançant juntes veïnals els seus territoris comunals, boscos, pastures i altres tipus de béns comunals, han fet que s'han mostrat en contra d'una nova llei que va tenir lloc el 2013, en la qual el que es volia
era aconseguir la dissolució de les juntes veïnals que gestionaven les milions d'hectàrees de terres comunals que encara hi ha a tota la península ibèrica. En aquestes terres, els consells veïnals tenen veu i vot i poden expressar la seva opinió sobre com gestionar els seus territoris. La llei del 31 de desembre de 2013, que s'anomena Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, el que volia era privatitzar aquestes terres o passar-les a la gestió pública. Aquesta desamortització volia tenir això com a objecte la privatització de les muntanyes comunals i va tenir un gran ressò i la gent es va posar bastant en contra perquè volien seguir amb la seva gestió comunal amb les normes consuetudinàries, és a dir, que han passat de generació en generació i que han regit la vida en comunitat. Si voleu saber-ne més sobre aquest procés, podeu mirar el documental Stop Expolio, Stop, S-T-O-P, Expolio, i també algunes informacions que ha generat Ecologistas en Acció sobre aquest fet. En el cas dels béns intangibles, és a dir, en el cas del tancament de les idees que es consideraven part de la comunitat o finalment part del coneixement de la humanitat, us poso un exemple del coneixement agroecològic tradicional en el qual jo he treballat, estic treballant ara mateix. Què és el coneixement agroecològic tradicional? Aquest coneixement es refereix al cos acumulatiu i en evolució de coneixements, pràctiques, creences, institucions i visions del món sobre relacions entre una societat o grup cultural i els seus agroecosistemes. Entre els exemples de coneixement agroecològic tradicional s'inclouen, per exemple, pràctiques i creences relacionades amb la gestió dels agroecosistemes, coneixement sobre els sòls, la terra, la seva fertilitat, o cosmovisions i institucions que regulen la gestió de recursos utilitzats en l'agricultura com l'aigua. El coneixement agroecològic tradicional es transmet culturalment de generació en generació i evoluciona i s'adapta al medi local i als contextos culturals. Aquest coneixement ha estat fruit d'apropiacions, per exemple, apropiacions del nom. És un cas paradigmàtic és que una empresa privada es va voler apropiar del nom de la tomàtica del remellet, que són les tomàquets de penjar o els tomàquets de penjar, que se'n diuen, que serveixen per sucar el pa, molt coneguts també aquí a Catalunya, i aquesta empresa privada es va apropiar del nom i va registrar de tomàtica del ramellet, un nom que s'havia utilitzat per tothom, per tots els pagesos i pageses a Mallorca, i van registrar-lo com si fos propi. Això va generar un moviment en contra d'aquest registre i l'Associació de Varietats Locals de Mallorca va fer tot el possible per tal que aquest registre fos anul·lat i ho van poder aconseguir. Jo estic treballant en un projecte que va en la mateixa línia que s'anomena Connecte. Podeu entrar-hi a la seva pàgina web, és CONECT / i una minúscula que significa el tema més digital. Connecte, que vol dir compartint el coneixement ecològic tradicional, vol protegir aquests béns comunals dintre el que s'anomena els comuns digitals sobre una llicència copyleft. Tenim una llicència Creative Commons en tot el projecte. Els comuns digitals, què són? Són una contestació al tancament del coneixement comunal i deconstrueixen la idea dels drets de propietat intel·lectual. És a dir, què fa la plataforma Connecte? Recollim informació sobre varietats tradicionals de cultiu i aleshores la està posada dintre d'aquesta web, tots podeu col·laborar-hi si voleu, si teniu aquest coneixement, i aquest coneixement està registrat, perquè fas un primer pas per evitar l'apropiació d'aquest coneixement per part
l'empresa privada o per part de mans privades i evitar tots aquests registres. I estem amb la idea realment molt similar també amb totes aquestes idees més d'open source, de format obert, de que el coneixement és un bé comunal. En aquest cas, al digitalitzar-se és un bé comunal digital que el tenim online.